Brau, de Salvador Espriu, el poema número 46. De vegades és necessari i forçós que un home mori per un poble, però mai no ha de morir tot un poble per un home sol. Recorda sempre això, Safarat. Fes que siguin segurs els ponts del diàleg i mira de comprendre i estimar les raons i les parles diverses dels teus fills. Que la pluja caigui a poc en els sembrats i l'aire passi com una estesa mà, suau i molt benigna, damunt els amples camps. Que Safarat visqui eternament en l'ordre, en la pau, en el treball, en la difícil i merescuda llibertat. A l'infern, en arribar-hi, hi hagué un pànic general. I el diable, a correcuita, volà cap al pis de dalt. I a la porta de la glòria clamava amb veu estentòria: «Companys àngels, m'heu d'obrir!» S'expressava amb veu de tro: «Concediu-me asil polític, l'infern viu en un moment crític. Tinc a baix l'home mafític que en corromprà fins al final». Escrit en calent. El va escriure el 20 de novembre de 1975. I diu: final. Havies d'haver fet un altre fi. Et mereixies, hipòcrita, un mur, un altre clos. La teva dictadura, la teva puta vida d'assassí. Quin incendi de sang, podrit botxí. Prou t'havia d'haver estovat la dura fosca dels pobres, donat a tortura, penjat a un arbre, al fons d'un camí. Rata de la més mala delinqüència, t'esqueia una altra mort amb violència. La fi de tants, des d'aquell juliol, però l'has feta de tirar espanyol. Sol i hivernat, gargall de la ciència, i amb tuf de sang i merda, s'excremència. Glòria de Bunyol ha mort el dictador més vell d'Europa. Una abraçada, amor, i alcem la copa. 20 de novembre de 1975, Joan Brossa. Las indicaciones hechas por el señor gobernador civil para vigilar el exacto cumplimiento de la disposición que prohíbe a los españoles el uso en público del catalán u otros dialectos diferentes de la lengua española, único idioma oficial de la nación, se informa a los ciudadanos de Cataluña de las siguientes disposiciones de carácter obligatorio. Artículo primero. Todas las manifestaciones sociales y culturales de carácter público expresadas en lengua catalana quedan prohibidas en todo el territorio nacional, quedando el catalán para su uso estrictamente privado y familiar. Els seus seguidors actuals contra els intel·lectuals i escriptors que els ha fet i els fan costat, d'Antonio Machado a Unamuno, de Julián Marías a Fernando Sabater, i contra els gossos masells d'aquí que els fan costat en la infàmia. No podríem esgotar els insults del diccionari i n'hauríem d'inventar molts més en aquesta llengua que Espanya ha combatut i combat a mort. Poca cosa. Per protegir-vos contra el mot desconegut, us van caldre fusells. Maleeixo solemnement els militars salvadors de pàtries, els religiosos salvadors d'ànimes, els polítics salvadors d'administracions i a tots aquells energúmens que han maniobrat criminalment per anorrear la nostra llengua. No maleiré pas la teva memòria, car en ella es condrien les imatges dels teus actes indignes. I així, alaçant-los un a un, sabrem allò que mai hauríem d'haver succeït i allò que mai voldrem. Tu ets, indigne general, l'exemple del que no ha de ser,
la representació enterca d'un mal record, d'un malson que, malauradament, es va fer realitat. Sia, doncs, la teva memòria per a prevenir-nos d'homes com tu. I amigues, em sento molt honorat de compartir avui amb tots vosaltres i en nom d'Acció Cultural del País Valencià aquest acte de memòria i d'imprescindible higiene democràtica. Commemorem efectivament 70 anys de nafres i atacs deliberats i sabem que el terror que ens va imposar el ridícul general d'aquí al darrere bevia de la mateixa font que es va congriar a Almansa. Commemorem 70 anys i ja en sumem 300. Però qui els havia de dir als genocides fills de Felipe V que 300 anys després del primer intent deliberat d'esborrar aquest poble del mapa i continuaríem essent, que la llengua que van voler tantes voltes esquinçar ens serviria ara mateix per llançar-los els més florits vituperis, per afegir-ne un de les terres valencianes, que se'n vagin a fer la mà d'una vegada. Que el record de tots els homes i les dones que ells van voler humiliar ens donaria coratge per esdevenir més serens i més dignes, que en aquest acte de memòria no parlarien en passat, sinó en futur, i de feina, de tasca, de reptes. I és per això ben mirar que m'han cedit la paraula, per donar-vos, per distribuir-nos, per repartir-nos feina. Tanquen TV3 al País Valencià. Saben on apunten. La maniobra és vella. Volen ofegar València i després tenir el camí lliure, el camí franc fins a Barcelona, cosa que sovint s'ignora aquí. I no els hi ho podem permetre. No hi ha prou a resistir. És l'hora de convertir la seva escomesa en un boomerang. I així aviat es posarà en marxa una iniciativa legislativa popular, l'objectiu de la qual és aconseguir el reconeixement legal dels espais lingüístics i culturals català, basc i gallec i de la translació d'aquests espais al camp de la comunicació. Sembla lògic, ho és, però ara no hi ha cap llei que empare l'obvietat, ans al contrari. Per això és tan important que reconvertim el seu cop l'antidemocràtic tall de les emissions de TV3, amb connivències aquí a casa nostra, en un boomerang. I quan comenci la replegada d'adhesions, tindrem 9 mesos junts per aconseguir 500.000 de signatures, 500.000 de firmes. I les tindrem. L'esforç serà important, però val la pena, perquè es faça la llei que ens cal, per transformar el present que ens atenalla i per demostrar també que, junts, si ens ho proposem, podem donar-li al futur la forma que vulguem. Gràcies.